Si desaparegueren les abelles, a l'home només li quedarien 4 anys de vida. Sense abelles no hi ha pol·linització, ni herba, ni animals, ni homes. Ho va dir Albert Einstein i raó no li faltava. Eixos insectes, les picades dels quals tant temem, són imprescindibles en les nostres vides. L'abella és el major pol·linitzador del planeta i això es deu al fet que ha evolucionat al costat de la flor i han creat entre ells un intercanvi de favors. Veiem per què. La flor necessita ajuda per a la seva pol·linització i ofereix a l'abella un dolç regal, l'irresistible nèctar. Quan l'abella es posa sobre la flor, el seu frec fa que sobre el seu cos es pegui el pol·len que contenen els estams. Així, l'abella, que va de flor en flor, reparteix el pol·len adossat en el seu cos al mateix temps que recol·lecta més nèctar de la resta de flors. I atenció, perquè una sola abella pot visitar fins a 1.000 flors al dia. Eixe nèctar que obtenen és l'aliment base de les abelles amb el qual es crea la mel. Fins ací el procés, però què és llavors la mel ecològica? L'apicultor que es decidís per este tipus de producció haurà de complir amb una sèrie de requisits. Primer, se seleccionarà la raça d'abella més apropiada per a la zona on s'instal·la el rusc. No totes tenen la mateixa resistència a malalties ni compten amb la mateixa vitalitat. Una altra de les normes ecològiques obliga a situar el rusc en una zona en què existisca un radi de 3 quilòmetres on hi haja fonamentalment cultius ecològics, vegetació silvestre o cultius tractats mitjançant mètodes de baix impacte ambiental, evitant l'ús de fertilitzants i plaguicides de síntesi. Els ruscs estaran fets de materials naturals i les abelles principalment seran alimentades amb la seva pròpia mel i pol·len. A més, en els panells que continguen cries no es recol·lectarà la mel i la cera utilitzada en els quadres serà ecològica, deixa que elles mateix produeixen. Les abelles també cauen malaltes, així que si això ocorre hauran de ser tractades amb els productes autoritzats en la normativa de producció ecològica. La labor de l'apicultor ecològic és la de garantir una extracció, elaboració i emmagatzematge adequats, sense que cap element contamine la rica mel ecològica i sempre respectant les abelles i el seu cicle vital. A més, esta mel ha d'estar lliure de substàncies no autoritzades en producció ecològica. Acompanya-la de fruita, afitja-la a la llet o als sucs. La mel és un elixir de luxe que, a part del seu gran sabor, et proporcionarà molts nutrients. Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. Naturalment ecològics.